Val. Doncs ara anem tancant l'ordinador perquè anem cap a la coral. Vam compartir la idea de que dins de l'hospital segur que una iniciativa de cantar coral, de música, que hi havia molts infermers, metges, personal administratiu, personal de tot tipus, a qui segur que la música li agradava i era un nexe en comú per a tota aquesta gent i que una iniciativa com cantar amb coral segur que funcionava. Doncs vinga. Anem cap a la coral. Vinga. Anem a buscar el piano. Ha estat també una experiència molt maca, la reacció de la gent quan va rebre la notícia d'aquesta iniciativa. Recordo moltes trucades, gent fins i tot que em venia a veure al despatx per felicitar-nos de la iniciativa, per aquesta iniciativa i les ganes que hi posaven i l'il·lusió de poder fer això, de tenir aquest espai compartit entre els treballadors, fent una activitat que molta gent la motivava, com era cantar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Una virtut emocional de poder expressar, tot això fins i tot a nivell individual, de poder expressar amb el cant, amb la música i aquesta expressió i aquest canal d'emocions que és el cant. Falta una altra cosa, falta l'amplificador. Apa, doncs ja està. Un, dos, tres... El món seria més gran... Una mica més! Si vos fóssim amics, jugar tots junts, cantar tots junts, seria divertit. El món seria molt millor si no tinguéssim por. Aquest pastís no és per mi, però podria ser per la coral. Vinga. Experiència agradable. A més, veus la gent, els teus companys, fent una altra cosa molt diferent del que fem habitualment i resulta agradable. És xocant. M'agrada. Doncs el promig als assajos jo crec que som uns 50 de promig o 50 i pico. Apuntats, realment apuntats a la llista, si no recordo malament, prop dels 70. Realment la iniciativa ha quallat. Ha estat un èxit. De fet, una mica, jo vaig dient, la gent... una mica més i morim d'èxit perquè no teníem un lloc on assajar. Es una manera, cuando sales de trabajar, un poco de desahogarte, de relajarte. Luego pues también estás con gente del hospital, compartiendo alguna otra cosa que no es el tema sanitario, ¿no? Y luego a nivel personal, porque como me gusta tanto cantar, pues me llena, no sé. Veig que... diguem-ne que companys de treball, de feina, que havíem conegut sempre en un context molt determinat, aquí els conec amb un altre vessant totalment diferent, i això porta algunes sorpreses interessants, i ens relacionem d'una manera diferent. Em sento que surt molt bé tot,
més bé de lo que em pensava, no? Que ho fem perfecte. Bueno, suposo que és mèrit del Ramon, tot, que estem molt ben dirigides totes. La música és terapèutica. Es decir, que cuando cantamos, pues desde el punto de vista biológico, segregamos una serie de hormonas nuestras, es decir, una serie de componentes endógenos, que son las encefalinas y las endorfinas, que nos hacen sentirnos bien.